El compte enrere per Santa Tecla ha començat avui al Mercat Central de Tarragona. Des d'aquest dimarts ja es poden adquirir els productes de la festa. Parlem de la samarreta, la polsera, la bossa, el domàs o les ja tradicionals figures de goma. Són només alguns de la vintena de productes festius que es poden trobar enguany al Mercat Central, però també al Mercat de Torreforta i als mercadets municipals com el de Sant Pere i Sant Pau, La Mora o Bonavista. Alguns dels productes es podran adquirir a preus especials aportant el tiquet de compra. Els punts de venda els gestiona la Fundació Topromi, que treballa per la inserció social i laboral de les persones amb diversitat funcional o en risc d'exclusió. Col·laborar en una festa així per nosaltres i veure aquest cartell que hem fet, veure'l posat a les samarretes de tothom durant les festes o en els cartells o en els autobusos o qualsevol element, per nosaltres és molt satisfactori